negociació col·lectiva per l'any 2020 vindrà marcada doncs, per la necessitat de derogar les reformes laborals. És hora d'una vegada per totes d'acabar amb aquesta legislació regressiva contra els drets de les persones treballadores. Vindrà marcada també doncs, per la necessitat de visibilitzar la precarietat al nostre país. Hem de denunciar i visibilitzar tots aquells col·lectius que són precaris i que socialment no són coneguts com a precaris, com és el cas dels investigadors i investigadores, el cas dels advocats i advocades, pels periodistes i molts col·lectius doncs, que pateixen situacions de precarietats perquè no tenen salaris dignes, perquè tenen contractes temporals i perquè tenen condicions de treball no adients a la feina que fan. I altra de les qüestions que hem d'abordar també aquest 2020 doncs és la necessitat de denunciar totes aquelles il·legalitats i incompliments doncs, que estan fent les empreses al nostre país. És el cas de la no aplicació del salari mínim interprofessional, la no aplicació del registre de jornada i la no aplicació dels plans d'igualtat. També ens marquem com a prioritari denunciar totes aquelles il·legalitats doncs, que estan fent les empreses doncs, que no apliquen la llei, com és el cas del salari mínim interprofessional, com és el cas de l'obligatorietat del registre de jornada i com és el cas dels plans d'igualtat. Aquest any, des de l'UGT de Catalunya, encetem una campanya doncs, per reivindicar doncs, l'aplicació de la llei i per denunciar a totes i aquelles empreses que no estan complint amb la legalitat vigent. Creiem doncs, que ja és hora d'acabar amb la impunitat que tenen les empreses que no apliquen la normativa. I a més d'aquestes prioritats, doncs, tornem a posar sobre la taula el nostre decàleg de negociació col·lectiva. Tenim un decàleg de negociació col·lectiva en el que establim 10 prioritats per traslladar els convenis col·lectius. Creiem doncs, que hem d'extendre el conveni col·lectiu sectorial com a eina primordial per al repartiment de la riquesa i per l'extensió dels drets de les persones treballadores. Volem doncs, que aquest any es posi sobre la taula la necessitat de la reducció de jornada. Hem d'anar cap a la reducció de jornada de 32 hores setmanals. Enguany fent 100 anys de l'aniversari de la vaga de la Canadenca, la vaga que va instaurar les 8 hores de jornada i creiem doncs, que 100 anys després doncs, ja és hora de donar un pas més endavant, de posar a la centralitat de les nostres vides, la nostra vida personal per sobre de la nostra vida professional, de la nostra feina i, per tant, doncs, hem d'abordar qüestions doncs, com la robotització, la conciliació de la vida laboral i familiar i el repartiment de la feina. I tot això doncs, ha d'anar doncs, cap a aquest debat de la reducció de jornada cap a les 32 hores setmanals. També posem en el centre de les nostres qüestions en matèria de negociació col·lectiva la igualtat de tracte i no discriminació en matèria de gènere per lluitar contra la bretxa salarial, per lluitar contra la discriminació que pateixen les dones en el centre de treball. No tindrem una societat igualitària si no tenim uns llocs de treball que siguin igualitaris i que no discriminin. També volem parlar de la discriminació que pateixen les persones discapacitades. Aquest any doncs, entomem una campanya doncs, per denunciar l'explotació laboral que pateixen les persones amb discapacitat. Volem fer un pla d'acció doncs, perquè aquestes persones que estan en centres especials d'ocupació doncs, puguin passar a una feina ordinària i tenir condicions de treball dignes. Parlarem també del medi ambient. Creiem que el conveni col·lectiu ha de ser l'eina per a una transició justa i per la lluita contra el canvi climàtic. Parlem també de la necessitat d'acabar amb l'explotació de les plataformes digitals i d'aquestes noves formes de treball doncs, que estan precaritzant de manera fins i tot fins a arribar a l'esclavatge a les condicions de treball i continuem doncs, lluitant contra les empreses multiserveis, contra les falses cooperatives, contra els falsos autònoms
i continuem lluitant per acabar amb la precarietat laboral que ho està inundant tot i que des de la negociació col·lectiva hem d'abordar i hem de lluitar per aconseguir un mercat de treball que sigui més just i que sigui més igualitari i amb més drets per a les persones treballadores.